troben el cadàver d'un home de 37 anys al carrer del Maresme. Segons els Mossos d'Esquadra, els primers indicis apunten que ha estat una mort accidental. El cos s'ha trobat cap a les 7 del matí en aquest per terra i presentava un fort cop al cap, tal com han informat fons policials. Els serveis mèdics no han pogut fer res per salvar la vida de l'home i només han pogut certificar la defunció. Amb aquesta ja són tres les víctimes mortals que s'han trobat al districte de Sant Martí en el darrer mes.